Señorías, una vegada més hem de lamentar en este debat l'absència del diputat Francisco Camps, expresident de la Generalitat Valenciana, que fa ús d'aixòs privilegis i que no té a bé participar en els debats d'esta cambra pràcticament mai. Especialment no ha estat en cap debat en què s'hagi parlat del cas Nós, ni tampoc quan s'ha plantejat per part del grup d'Esquerra Unida la proposta de derogació de la llei dels expresidents, ni avui mateix ha vingut a defensar els seus propis privilegis. Després, des del grup popular se'ls demana respecte a la figura dels expresidents, una figura que no sabem molt bé quines atribucions té, quines són les funcions que té encomanades, davant de qui ret comptes, però volen respecte cap a la figura dels expresidents i cap a les Corts. On està el respecte cap a les Corts? Ixa és la imatge del respecte a les Corts, la de les Corts 8 del senyor Francisco Camps dia rere dia.